No sentia que ningú m'estava mirant, no sentia vergonya, sentia que estava a gust, com si fos la meva casa. El projecte és poder treballar de manera transversal, tot un tema, i amb vosaltres potenciar tota la part artística que ens manca a l'escola. Cada any el projecte comença amb un tema que marca l'escola i a partir d'aquest tema nosaltres anem allà i fem unes sessions amb els alumnes, sessions que fem amb els alumnes des de primer fins a sisè. Es tracta d'un projecte, jo crec, molt il·lusionador, molt cohesionador de grup, que implica molt el coneixement de l'entorn, el coneixement entre els infants, entre ells. Són sentiments que passen i fem com un tipus de joc com de sentiments. Sentes molts de sentiments i és molt divertit. Durant les primeres sessions que realitzem fem una primera connexió amb el cos, amb l'imaginari de l'infant i a partir d'aquí anem concretant les propostes en funció de quina part de la història explica cada grup. El projecte del teatre que veia a l'escola La Robeda, per mi, com a família, suposa, crec, una oportunitat per als infants de poder accedir a les belles arts, al teatre, a la música, a la dansa. És una oportunitat, al final, crec, per donar una igualtat d'oportunitats a tots els infants de poder accedir a aquest tipus de disciplines que possiblement i difícilment hi accedirien si no fos d'aquesta manera. En aquestes sessions comencem fent jocs i exercicis que serveixen per moure's, per descobrir les potencialitats de cadascú, perquè cadascú es pugui moure lliurement, perquè juguin, perquè descobreixin una mica el seu cos i perquè imaginin també. D'extreure la idea, el moviment que té el riu i representar-ho a través del cos. No? És com anar més enllà i convertir-nos en el riu, en aquest cas. És a dir, és obrir la ment i abstraure el màxim possible les coses que normalment tenim al voltant, no? Diu, per exemple, el foc o a l'aigua i fem exercicis del foc o de l'aigua a tot el cos. I com fem aquests exercicis, practiquem per anar al teatre i fer-ho. Estem molt acostumats al llenguatge oral, tan sols. I el llenguatge oral costa moltes vegades perquè hi ha coses que no es poden dir en paraules. Les paraules són molt riques, però no són suficients. Que amb el cos es poden dir moltes coses. Em sentia natural, vaig aprendre que també si és la primera vegada que fas aquella cosa, tens que ser natural. Ajuda a controlar, a veure el que fas malament o no. Ajudar les persones, ajudar-les si s'equivoquen. La veritat és que quan van començar al principi de tot el projecte, que van començar, els nens no sabien a què venien, perquè és el que dic, no havien treballat de manera tan específica com ho fem amb vosaltres. I la veritat és que a mesura que han anat passant els anys i els cursos, s'ha vist molt el respecte entre ells. Es respecten molt, van perdent la vergonya, la timidesa d'alguns. Els alumnes és que guanyen molt en expressar. És un llenguatge
Així, aprenen a expressar coses, a sentir i expressar. És que impressiona estar en un escenari. Jo pensava que estaria molt nerviós, però em va agradar i vaig ser jo mateix. I també molt, quasi estava plorant, perquè estava així contenta que quasi estava plorant. Em sentia fantàstic. Estava molt nerviós, però quan va començar l'actuació em vaig relaxar. Jo m'ho vaig passar molt bé perquè era una de les poques vegades que pujava a un escenari i no sé com que em entrava nervis però a la vegada em reia. I era el dia que més concentrats estàvem i va sortir tot l'olor. En lo de les tribus em vaig sentir que estàvem en una tribu fent-ho, no en un escenari. Jo m'ho vaig passar molt bé i us voldria donar les gràcies perquè és una de les millors experiències que he tingut. L'art fa créixer.